Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè el tema de la setmana ha estat l'aposta per un indult als presos i una immunitat als eurodiputats exiliats independentistes que, en el millor dels casos, representa tornar a la situació anterior a l'1 d'octubre del 2017, un període en el qual no recordo que haguem estat independents. Tots ells, des de Puigdemont, Boye i companyia, fins a Junqueras, Sergi Sol i companyia, necessiten mantenir viu aquest teatre perquè no ens fem la següent pregunta. Si el dia que la gent va decidir empaperar els carrers amb cartells que deien votem per ser lliures perquè l'Estat havia vetat la publicitat del referèndum als mitjans de comunicació, va decidir replicar els cops que calgués la web del referèndum cada cop que la Guàrdia Civil la tombava amb un domini diferent, va decidir amagar urnes al pàrquing de casa seva, exposant-se a la justícia espanyola. Va decidir rebre hòsties de la policia per protegir vots. Si aquesta gent hagués sabut que el màxim al qual podia aspirar no era la independència, sinó ser reprimits per l'Estat, fins que Europa l'obligués a deixar-nos retornar a la casella de sortida, hauria fet el mateix? O els hauria enviat a pastar fang? Per això necessiten distreure'ns estant tots els dies sota el focus per un greuge diferent i després per una victòria pírrica diferent. Perquè no pensem, i si se'ns acudeix fer-ho, quan se'ns acudeix qüestionar-ho, envien tota la seva maquinària propagandística a fer de policia de la moral. Per això els indults als presos i la recuperació de la immunitat dels exiliats independentistes eurodiputats és una bona notícia, perquè el crèdit del victimisme se'ls acaba, la gent té una memòria limitada, i els pot passar el que li va passar a Artur Mas, que en no poder fer servir la carta de la presó i l'exili després del 9-N, va haver de fer servir arguments per mantenir-se a la primera línia, i es va veure que no en tenia. Benvinguts a l'últim diumenge autonòmic de la temporada. Per què? Doncs perquè en breu portaré al país un nou catalanet autonòmic i em temo que necessitaré uns mesos per ensinistrar-lo en el noble art de deixar-me hores lliures per preparar el programa. Qui sap si quan torni ja hauré de canviar el títol per el primer diumenge de la independència? No. Us agraeixo infinit la incondicionalitat i de cara al setembre espero tornar amb noves idees per fer el programa cada vegada millor i tenir més i més subscriptors. Recordeu que els que encara no en sigueu podeu fer-ho al botó d'aquí sota on hi diu subscriure's. Aquesta setmana hem presenciat un nou acte d'aquesta obra teatral titulada Estigues entretingut per no recordar que som on som perquè vam prometre portar-vos a la independència i res de tot això porta a la independència. A vegades tinc la sensació que molts gent de la política que està en el camp del sobiranisme encara no entén que l'any 2019 no tindrem unes eleccions municipals espanyoles. Amb la llei de transitorietat jurídica ja explicitarem de quina forma estem fent aquest pas de la llei a la llei, sense generar cap buit legal. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha acceptat les mesures cautelars sol·licitades per la defensa de Carles Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí, suspesos de la seva immunitat pel Parlament Europeu, i els l'ha retornat provisionalment mentre emet una resolució definitiva. Això, amics, significa que tenen una nova oportunitat per tornar a Espanya, però no ho fan pels motius que ha expressat el seu advocat Gonzalo Boye al programa Fax de TV3. Bueno, nosotros creemos que, yo lo he dicho más de alguna vez, es España la que tiene que decidir si está dentro o fuera de la Unión Europea. Ellos son eurodiputados, en el territorio de los 27 estados de la Unión tienen inmunidad. Y nosotros creemos que entre la realidad jurídica y la materialización de decisiones que escapan del ámbito jurídico, pues claro que hay un riesgo, y hay un riesgo incluso de estar fuera de la Unión Europea. El que està dient Gonzalo Boye és que els eurodiputats independentistes no tornen a Espanya pel risc que desobeeixi les resolucions europees. Fins aquí tot té sentit. El que no en té és que digui alhora que és Espanya qui ha de decidir on situar-se, perquè no tornant no l'estan obligant a decidir res. Per part dels exiliats amb immunitat d'eurodiputats, per tant, ja poden ben dir el contrari, que no existeix conflicte polític ni a Europa ni enlloc mentre Espanya no tingui necessitat de pronunciar-se. I mentre no tornin no en tindrà, ni ara ni mai. Perquè ningú podrà oferir garanties que tornin sense risc.
ni amb una resolució ferma dels tribunals europeus, perquè no hi ha cap poder coercitiu que obligui els estats a complir res, i menys si decideixen deixar en això la iniciativa a Espanya. Si volen tornar, doncs, no hi ha cap diferència entre esperar i tornar demà mateix, sabent que declarant la independència i fent una crida a defensar-la, només encara que sigui amb els seus propis votants protegint-los, no hi ha policia que els detingui i els porti a presó. Però prefereixen allargar la situació i que l'Estat aprofiti aquest temps per arrasar amb el país. La mateixa cara de la moneda pel que fa a aquesta fi del conflicte polític és la tramitació dels indults als presos per part del Consell de Ministres espanyol. Pedro Sánchez aconseguiria amb aquesta mesura que Europa vegi en Espanya una voluntat de diàleg en aquest afer intern i no haver-se d'implicar per res. I ell es desmarca d'haver de negociar res amb aquesta taula de diàleg que el govern aragonès ens vol fer creure que permetrà parlar d'autodeterminació i d'amnistia. Quan un cop els presos quedin en llibertat i davant de la por d'un govern d'aquí a 2 anys de PP que pugui fins i tot incloure Vox, els treu qualsevol incentiu, si és que n'hi havia algun, d'arribar a cap acord amb res de tot això. Si és que ja ni tan sols podran afirmar que a Espanya hi ha presos polítics, ni exiliats, perquè tothom pensarà que tornin, que també es podran beneficiar dels indults. Tant que treuen Mandela a passejar per justificar la rendició, que ja té de llonses la comparació. Quan ell va rebutjar diverses vegades l'indult que li oferia el govern del seu país, mai va deixar d'atiar el conflicte, que recordem que sense conflicte no hi ha solució, mentre va estar a presó. I òbviament no en va poder sortir després de 3 o 4 anys d'entrar-hi. Però aquí tenim el nostre particular Consell Nacional Africà. No ho arreglarem en 2 dies, ho sabem. I per tant que aquí caldrà molt d'esforç. Anirem en tots els espais de negociació. Traducció: trigaran el temps que vulguin seguir cobrant una sèrie de gent que l'empresa privada no podria aspirar a guanyar ni la meitat del que els ofereixen les engrunes autonòmiques. Aquesta degradació de la política té el risc de donar pas a un nou ordre polític cada cop més autoritari, en què la manca de poder real se substitueix amb un control ideològic cada cop major. Però alhora presenta l'oportunitat de democratitzar el discurs polític perquè el victimisme acaba cansant, fora de la presó ja no funciona igual i o bé comences a tractar a la gent de major d'edat o bé es fa evidentíssima la infantilització del relat de manera que sigui un insult fins i tot per les ments més tolerants amb aquesta farsa. Les estructures, la feina s'havia fet, la feina s'havia fet, cadascú en el seu àmbit. L'altra cosa és que el context i l'estratègia que havíem estat seguint sempre ens vam trobar amb un gran mur, una gran barrera, que era aquest nou persistent per part del govern de Rajoy i després tota aquesta maquinària de l'Estat que ja es va començar a fer evident el 20 de setembre amb l'entrada al Departament d'Economia, amb aquelles primeres detencions i després ja va ser una mica com l'1 d'octubre va ser un xoc. Per una banda vam tenir els àudios del 17 de Lluís Salvador al Mamelles a Raül Múrcia, d'Esquerra Republicana, tots dos, dient que no hi havia res preparat. El mes d'octubre no hi ha capacitat, ni tenim control de duanes, ni tenim un banc per on fotre. En resum, la cosa pinta, no està molt verda. Qualsevol que té 2 dits de cervell ho sap. I de l'altra banda, l'exiliada que va blanquejar l'actitud de l'Estat amb l'exili, tornant en un moment en què el seu partit necessitava un acostament amb el govern espanyol, diu que tot estava a punt per fer una independència que no s'havia negociat, unilateral, però que qui podia haver pensat que l'Estat no ens ho facilitaria. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser a la tornada, a la propera temporada del programa, tenim més sort.